cantaires de les diferents corals, sigueu benvinguts a la 14a trobada Caramelles Ciutat de Tarragona. Bona tarda a tothom. En primer lloc, volem donar les gràcies al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau per haver-nos acollit desinteressadament en el seu esplèndid auditori. Esperem també, amb aquesta iniciativa, donar a conèixer la tradició de les caramelles en els nostres barris, ja que tradicionalment es canten per al centre de la ciutat durant el dissabte i diumenge de Resurrecció. Organitzat per la Societat Coral Cor Gregal de Tarragona i amb la col·laboració de l'excel·lentíssim Ajuntament de Tarragona, Diputació de Tarragona i Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau, esperem que disfruteu d'aquesta trobada. A l'ordre d'actuacions ha variat una miqueta i primer cantarà el cor la coral Vella Tardor del Perelló, el segon a cantar serà el grup de caramelles de Riudoms, el tercer serà la coral Harmonia Reusenca de Reus i per últim tancarà el cor gregal de Tarragona. Per tant, prego ja que la coral Tardor del Perelló es vagi preparant a dalt de l'escenari. Gràcies. Molt bé, ens visita per primera vegada la coral Vella Tardor del Perelló. Fundada a l'any 2001, han actuat a Manlleu, Tarragona i pels pobles del Baix Ebre. Especialment al Perelló, han fet concerts d'havaneres i el tradicional concert de Nadal a l'església parroquial. Ens cantaran Clavells de Joventut, de la lletra Francisco Gai, Blue Amon, música i lletra de Jota Ferraz, Mariner de Terra Endins, música i lletra de Rengi i Forrés, El meu avi, música i lletra d'Ortega Monasterio, i La Puntaire, música i lletra de Lluís Badosa, sota la direcció de Jordi Forés i Rivera. Senyor president, senyores, senyors, amigues i amics, molt bona tarda. El Perelló molts cops és conegut per la seva mel i pel seu oli. També és conegut per la seva música, per les seves corals. I avui la coral Vella Tardor del Perelló ens honora estar aquí entre vosaltres.
agrair al Cor Gregal que ens hagi invitat amb aquesta trobada de corals, on també la música uneix els pobles i uneix la gent. És una cosa més amb la que avui, amb les dificultats que hi ha a tots els espais, ojalà que els nostres cants poguessin suavitzar, pal·liar i arreglar totes les dificultats del món. Per tant, agraïts i esperar que aquesta trobada un dia es pugui repetir també al Perelló i que tinguem tots una bona tarda i us deixem per a interpretar les peces que ha anunciat el president amb el nostre director, en Jordi Forés. Director, molt bona tarda. Gràcies.
nit sembla de plata. Tothom qui el veu es queda fred enyorant-se i que tothom creu en altra contrada. Avis del mar, tota la vida he viscut. Es la tierra más calma que del mundo.
al món. Per 29 veus, totes d'elles, com poden observar, d'homes. A partir d'una iniciativa, es forma a partir d'una iniciativa d'alguns pares d'alumnes de la recent creada Escola Municipal de Música de Riudoms. Han participat en diferents trobades a Reus, els Borges del Camp, Tarragona, etc. Ens cantaran, en primer lloc, Cant de l'Amistat, música de B. Serra, lletra de Joan Voltes, segon, Pasqua Triomfant, música i lletra de Joan Vilaanys. En tercer lloc, Ous i pollastres, música i lletra de Joan Voltes. I en quart lloc, hi ha una variació, faran Vals de Gravelles, de música i lletra de Joan Magrinyà. Moltes gràcies, endavant.
cinc noies que ens escolteu, cants d'harmonia ja sentireu. Pares i mares de bon humor, alegreu sempre els vostres cors. Joves i noies que ens escolteu, cants d'harmonia ja sentireu. Pares i mares de bon humor, alegreu sempre els vostres cors. Si els cors alegres ja tots teniu, com l'ocellader al sortir del niu, al sortir del niu, canta la merla i el rossinyol a la vesprada. I quan surt el sol, quan surt el sol, ara
Seguidament, la coral Harmonia Rosenca, sisplau, us vagi preparant. Gràcies. La coral l'Harmonia Rebosenca fou fundada l'any 1994. A part d'actuacions de caràcter religiós, actuen per diferents poblacions, també fan les típiques caramelles. El 2008 van organitzar la trobada de 33 corals, el 2009 van organitzar la 30 trobada
de Caravelles i conjuntament amb la colla musical Els Tranquils apleguen un total de 24 colles. Per tots vostès ens cantaran Cant de l'Amistat, música de B. Serra i lletra de Joan Voltes. Pasqua... Ah, perdó, perdó, és que com que hi ha hagut una variació llegia... Perdó, eh? Ara, si l'haguéssim pogut cantar, també se la sabíeu, eh? Vull dir, no, no passa. Perdoneu. He tingut un lapsus. Les Caramelles, música i lletra de Càndido Pérez. Orets a Pasqua Florida, música i lletra de Francesc P.U.B. Nineta Ninó, música Vicenç Roca, lletra Joan Soler. Buscant distracció, música i lletra anònima. Sota la direcció del director Joan Soler Tutusaus, l'harmonia reusenca. Gràcies. Ens durà
La Societat Coral Cor Gregal de Tarragona fou fundada l'any 1994. Sempre intentant tirar amunt amb la cançó catalana, sortint en ocasions de la província i també col·laborant per Pasqua amb les típiques caramelles a Reus, Borges del Camp i altres, en l'actualitat són 22 veus totes d'home. Us oferirem Clavells de Joventut, música Josep Baró, lletra Francisco Gai, dansa de l'amor, música Joan Voltes Vinyes, lletra Joan Plana, Jorn de Pasqua, música i lletra de Joan Pujals, nit de Pasqua, música de Joan Pere, lletra Francisco Bové, i visca les caramelles, música i de Voltes Vinyes i lletra anònima. Sota la direcció del Joan, el senyor director Joan Josep Fernández i Plaça, amb tots vostès, la Societat Cor Gregal de Tarragona.
vell i el tip pastor, pastoreta d'ulls de llis, si vols venir a festa major, si en diners farem cisera, nens serem prou de tisors, nens serem prou de tisors. Ballarem una sardana, que la dansa de l'amor. Fins al cim de la muntanya, una casa com un cel, tota voltada d'alzines, oliveres i pins verds. Tota voltada d'alzines, oliveres i pins verds. Quan serà? Recorda la pobresa, la.
Visca ser
sempre la pau i l'alegria, i que lliures de penes i afans, la gran festa de Pasqua florida amb salut molts anys. Visca sempre la pau i l'alegria, i que lliures de penes i afans, la gran festa de Pasqua florida amb salut molts anys, molts anys. Incident més que menys, això en directe sempre passa. Donar en nom de la Societat Coral Gregal les gràcies a totes les corals i a tots els cantaires participants i a tots vostès, moltes gràcies. Bona tarda i si Déu vol, hasta l'any que ve. Gràcies.